Nosaltres ens n'anem cap als Estats Units, concretament cap a Nova York. Podem saludar a aquesta hora de la tarda en Xavier Sala i Martín, catedràtic d'Economia de la Universitat de Colúmbia i professor de la Pompeu Fabra. Xavier Sala i Martín, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bona, què tal? Bona tarda. Avui hem tingut... tothom s'apunta a donar l'opinió sobre el que s'està vivint al sistema financer. Avui tenim l'opinió d'un expresident del govern, en aquest cas espanyol, el Felipe González, qui ha afirmat això sobre la situació econòmica actual. Lo que ha pasado probablemente se podría haber evitado de manera relativamente fácil, con un poquito menos de ceguera y tal vez con un poquito menos de voracidad. Pero que la crisis nos va a llevar a la recesión mundial... Pues casi me parece inevitable a la altura de la película. I està d'acord amb Felipe González, professor? A veure, el dilluns al dematí tothom és un bon entrenador. El problema és quan has de tu prendre decisions en aquell moment... El problema és el divendres, no? El divendres. O el diumenge. O el diumenge a les 5 de la tarda, quan està jugant-se el partit, no? Ara, clar, vist des de diguem, mirant cap enrere, clar que se podia haver evitado si haguessin fet A, si haguessin fet B, si haguessin fet C... Però, de fet, ell, quan era president, no va fer res per evitar-ho, ni ell, ni l'Aznar, ni el Zapatero. No és qüestió de donar les culpes al Zapatero, jo crec que la cosa ve de lluny. El problema de l'economia espanyola en particular és que falta competitivitat, no és una economia molt productiva, però la competitivitat no és una cosa que es faci d'un dia per l'altre. Ja hem parlat aquí moltes vegades que requereix canvis en el sistema educatiu, canvis en el sistema productiu, canvis en el sistema regulador, i això no dura un dia, ni dos, ni tres. Diguem, els fruits d'aquestes reformes tarden anys i anys, i per tant una part del que s'havia d'haver fet perquè ara Espanya fos una economia competitiva s'havia d'haver fet quan ell era president. I per tant, no, diguem... ell també té part de culpa, no? Ja, vol dir que és més fàcil ara anar fent els comentaris, perquè, per exemple, González també ha dit en aquesta... En fi, en aquest congrés, bueno, ha fet com una mena d'exposició de la situació econòmica amb un acte que s'havia organitzat, concretament a l'obertura a Sevilla de la 15a reunió plenària de la Fundació Círculo de Montevideo. Doncs González ha dit que abans d'arribar a aquesta situació ja hi havia hagut algunes advertències com la crisi al sud-est asiàtic fa 8 anys. Jo d'aquesta crisi no me'n recordo, però ja he dit que hi havia aquest tipus d'advertències fa 8 anys al sud-est asiàtic. Te la recorda? Sí, sí, va ser una crisi gravíssima, el 97, va començar el 1 d'agost de l'any 1997, quan va haver-hi un atac especulatiu sobre el BAT, I això té a veure amb l'actual? Bueno, va haver una crisi financera. No sé si era la llavor o si haguéssim pogut aprendre lliçons. Jo crec que no masses, perquè, diguem, aquell problema va ser que les economies de l'est d'Àsia d'aquell moment eren economies que tenien tipus de canvi fix. És a dir, que el preu de la moneda d'aquell país en relació al dòlar era fix. Cada dia miraves el diari i cada dia valia el mateix. Us recordeu quan al final de la pesseta, que cada dia valia el mateix respecte del marc, per exemple, cada dia valia 85, 85, 85. Doncs, clar, quan tens el tipus de canvi fix es creen una sèrie de problemes, que un d'ells és que, de sobte, si el preu de veritat que et donaria el mercat és diferent del que diu el govern, aquests 85, aleshores es produeixen moviments especulatius de gent que compra el preu que vol el govern, que ve el govern, 85, i llavors van al mercat obert i ven a 95 i guanya diners. I aquest procés especulatiu és el que va causar una crisi financera bestial a l'any 97. Ara és veritat que hi ha una crisi financera, però no té res a veure amb això. La gent no està especulant amb les monedes, entre altres coses, perquè el preu del dòlar i el preu de l'euro, això és un preu variable. Cada dia, si mireu els diaris, puja i baixa, i per tant no estem en un entorn similar. El que sí que tenen en comú és que diguem, va haver-hi bancs que van fer fallida, sobretot a Corea, a Indonèsia, a Tailàndia, i als països de l'est d'Àsia. Bueno, ja ho relaciona. En fi, és la lectura que em fa l'expresident del govern espanyol. Ara tothom relaciona. Ara qualsevol cosa que sigui crisi financera ja tothom és el mateix. La gent parla de la crisi del 29, la del 93, vull dir, com si tot fos el mateix. No? Bé, anem a altres qüestions. Li ofereix confiança un informe de Merrill Lynch o no? Vostè li diuen, tenim un informe de Merrill Lynch, sí. És aquesta institució que ha fet fallida i ha hagut d'estar comprada, salvada per un altre banc, no? Per això li dic, perquè clar, resulta que continuen fent informes i han fet un informe els de Merrill Lynch que diu que el Santander i el BBVA podrien necessitar injecció de capital. Ai, diu-nos en quant.
És possible, jo no sé si... Diu que el Santander requeriria uns 6.600 milions d'euros i el BBVA 2.400. Sí, sí. A veure, és possible, és possible. O sigui, ara el sistema bancari espanyol, que és un sistema bancari que en principi diguem, era més robust que els altres perquè havia fet unes reformes a l'època de Mario Conde, o sigui, la crisi financera espanyola ja la va patir Espanya, i en aquell moment va fer una sèrie de reformes, una sèrie de consolidacions bancàries que va fer que els bancs que sortien eren molt més forts. La regulació del Banco d'Espanya no va permetre que els bancs espanyols compressin els bons tòxics, aquests subprimes que estan intoxicant a tot el món, però en canvi sí que és cert que els bancs espanyols van dependre massa dels crèdits i hipotecaris a les famílies espanyoles, no famílies subprimes, sinó famílies normals, i van dependre molt, sobretot, de donar crèdits en els constructors i en els promotors immobiliaris. I, per tant, ara que el sector de la construcció està en perill, cada vegada que peta una empresa grossa, doncs, clar, els calés que li havia prestat el sistema bancari espanyol en aquesta empresa, doncs els perd. Yeah. I això pot provocar una sèrie de pèrdues que al final requereixi que els bancs necessitin capital. Jo no sé si és veritat que el Banc de Santander necessita capital això ara diu, mateix. Això ho diu aquest informe del, per, clar, sí. Per això l'he preguntat. Una entitat que l'han tingut que absorbir una altra, clar, no sé fins a quin punt té credibilitat aquest tipus d'informes que fa, no? Exacte. Vull dir, o sigui, el Departament d'Investigació d'aquests bancs, sí, diguem, pot ser competent, i els directors generals poden ser incompetents i poden portar el banc a la fallida. O sigui, podria ser que aquesta cosa fos competent. El que passa és que fa una setmana el Banc de Santander va anar per als Estats Units i va comprar un altre banc. Si realment no tenien diners, jo em pregunto com ho van pagar, això d'un altre banc, no? Ja, però això... aquesta entitat diu que aquests dos bancs es troben entre les més segures d'Europa. Vull dir que és contradictori, no? Que necessiten... Bueno, no. Que no, requeririen... No, perquè... No, perquè, a veure, aquests el que fan, aquest informe, fa una llista dels calés que necessitarien, segons ells, tota una sèrie de bancs. Que surten quasi tots. I tots necessiten molts diners, i si t'hi fixes, dels que necessiten menys són els dos, el BBVA i el Santander. Home, en qualsevol cas... Si vol, li faig la llista. No, ja la tinc, la llista, però el que en tot cas, si t'hi fixes, diguem, les quantitats que requereixen aquests dos, que serien els dos bancs que més necessiten del sistema espanyol, segons aquest informe, si t'hi fixes, sumen molt menys dels 30.000 milions que el govern espanyol ha dit que faria servir per salvar els bancs. Yeah. Per tant, jo, diguem, estaria calmat, llegim tots els informes, diguem, acceptem-los, però no ens posem nerviosos, no, que no agafi el pànic, que la gent no surti corrents a treure els calés dels bancs ni de les caixes, perquè, diguem, les magnituds que estan parlant, si és veritat aquest informe, les magnituds de la que parlen són tan petites comparat amb les garanties i el capital que diu el govern que posarà, que per tant no hi ha problema de moment. Aquest cap de setmana, el banc que està en notícia ha estat l'ING, no? Sí. El banc holandès, que s'ha recuperat prou des de la caiguda que va patir divendres a la borsa. Hi havia rumors que l'entitat necessitava recapitalització degut a la crisi financera, i Holanda finalment va anunciar una injecció de capital de 10.000 milions d'euros per reforçar la situació financera. Jo li pregunto, que els bancs necessitin aquestes injeccions de diners, o sigui, expliqui'm per què necessiten. O sigui, de cop i volta, perquè un banc com ING entra en barrena en borsa i necessita l'ajuda, en aquest cas, del govern holandès per reflotar-se. On està el problema? Que no hi havia abans? És a dir, que se'ls queden sense diners? O quin és el... Sí, hi ha diferents hem viscut diferents episodis, diguem que han sigut diferents, eh? O sigui, hi ha dos tipus de bancs. Uns bancs que... O sigui, el negoci dels bancs, en general, és... demanar prestat a un tipus d'interès i prestar un tipus d'interès més alt i quedar-se la diferència. Estem d'acord? Sí. Aleshores, hi ha dues maneres de demanar prestat. Un és demanar prestat en els mercats de crèdit. Sí. I un altre és demanar prestat a la gent. I aquests són els bancs comercials, els que, diguem, els que tu vas i poses un dipòsit. Els bancs que tots coneixem, que tenen oficines per tot arreu, agafen diners dels dipositants, agafen aquests diners i els presten un tipus d'interès més alt, i aquí és on fan negoci. Els bancs que fins ara han petat als Estats Units, però no eren d'aquest tipus, eren del primer tipus. Bancs que anaven en els mercats de capitals, demanaven prestat a 3%, ells deixaven els calés en les famílies ninjas a un 14% i es quedaven la diferència.
Estem d'acord? Aleshores, aquests bancs petaven perquè, diguem, han tingut problemes de que els diners que deixaven en aquestes famílies ninja, doncs, no els hi han tornat. Això ha fet que el valor de borsa d'aquests bancs comencés a baixar. Això, hi havia una regla, que es diu la regla de Basilea, que els obligava a vendre's crèdits, perquè hi ha una regla que diu que tu els crèdits que pots donar i crèdits que tu pots deixar a la gent, la quantitat de diners que tu pots deixar a la gent en relació al capital que tens, no pot passar d'un cert límit. Si tens un capital de 1.000, només pots tenir prestat 300. Aleshores, clar, si el valor del capital passa de 1.000 a 500 perquè cau a la borsa, aleshores tu estàs obligat a vendre't una part dels crèdits en un moment en el que els crèdits valen poc i, per tant, perds diners, la qual cosa fa que la borsa encara baixi més i, per tant, hagis d'encara vendre més i es produeix una bola de neu que fa que una setmana, bancs com Lehman Brothers acabin fent fallida. Això és el que hem vist fins ara. Sí. El que hem vist en aquestes darreres setmanes és que els bancs dels altres tipus, sí, i entre ells ING... Els nostres, ja. Sí, els que anem tots, els de la gent. Sí. ING és un cas una mica especial perquè no té oficines per tot arreu, tot i que demana dels clients, el que passa que els demana per internet. Sí. Però també... Hi ha alguna oficina on, teòricament, sí, van servir en sucs de taronja. Sí, sí, però no és un... No entès mai quina relació hi ha amb aquest banc, amb el suc de taronja. Aquesta gent el que fa és recaptar diners, sí, i tant ho fan a través de moltes oficines, com el Banc Sabadell, la Caixa, el BBV, tots aquests que coneixem, o a través d'internet, que és una nova modalitat. Aleshores, el que ha passat en el cas concret d'ING és que va haver-hi una rumorologia en les últimes setmanes, estava tot ple, tothom parlava d'internet, de que, escolta'm, ING es quedava sense calés, ING perderia calés i que no podria tornar els diners a la gent que havia posat els calés a... I llavors s'ha produït una mena de pànic, tothom ha anat a internet i amb un botonet han apretat i han tret els diners de la ING i se'ls han emportat a la Caixa, no? Que almenys ella a la Caixa la veus i diguem, sembla que els puguis tocar més, els diners, no? Sí. I aleshores això ha descapitalitzat, ha fet que molta part del negoci que ING, clar, si aquesta gent no rep calés no pot fer negoci, no? Sí. Perquè ells viuen dels diners teus, deixar-los. Si de sobte la gent treu diners, el negoci va malament, comencen a perdre calés, comença a baixar la borsa i es produeix el mateix cercle viciós d'abans, però causat per aquesta mena de pànic de que la gent, degut al rumor, han sortit. Això havia passat ja també al principi de tot, no sé si us recordeu, del Northern Rock. Sí. Un banc anglès que el primer que va fer... Va haver de ser salvat per... Sí. Va ser nacionalitzat pels anglesos. Exacte. Doncs això va ser una mica el mateix, que la gent es va... I això no pot passar... Sí, perdó, amb tots els bancs, perquè clar, aquí es genera un rumor, ara suposem que es genera un rumor d'un banc d'aquí, i la gent li agafa el pànic d'anar a treure els diners, i tornem a estar a les mans. Vull dir, això pot passar constantment ara, no? Podria passar constantment, i per això el que ha fet el govern és garantir els dipòsits. El govern holandès. Bueno, els governs de tota Europa, ja, també l'espanyol, també el Zapatero ho ha fet. Sí, però aquí el govern holandès anuncia una injecció de capital de 10.000 milions, que és per acabar d'assegurar-ho bé, això. Això és per una altra raó. O sigui, la primera, una cosa que fan és per evitar els pànics, a dir-li a tothom, tranquils, no cal que aneu a buscar els calés, no cal que els aneu a buscar, perquè si per una casualitat de la vida el Santander o la Caixa no els tingués en aquell moment, tranquils que els posaré jo. Aquí ningú perdrà diners. Garanteixen, depenent dels països, han canviat ara el màxim, però el govern espanyol em sembla que el nou màxim és de 100.000 euros. 100.000 euros, sí. Fins ara era 20.000, a partir d'ara serà 100.000, i segurament més endavant serà més. Per tant, això ho fan perquè la gent no surti corrents i no creïn aquesta mena de pànics. Per tant, s'evita aquest problema. L'altre problema és que, clar, quan comences a perdre capital, perquè la borsa comença a baixar i tu perds, diguem, els teus actius es comencen a depreciar, aleshores tu no pots prestar diners, tampoc, perquè hi ha aquestes normes de Basilea que diuen que tu només pots prestar, si tens 1.000, només pots prestar 300. Però clar, si de sobte només tens 100, doncs només pots prestar 30. I per tant el negoci et desapareix. I aleshores, per poder que aquests bancs puguin tornar a deixar prestat, el que fa el govern és dir, doncs saps què? Jo ja et dono capital. Capital ja no és, diguem, no és garantir els dipòsits, sinó que el govern va i compra un tros de banc a canvi de 10.000 milions. Per tant, el capital del banc puja amb 10.000 milions. I l'ING ara pot agafar aquest capital i començar i tornar a fer negoci. O sigui, aquest capital no li tornen, sinó que representa que l'Estat compra un tros. O sigui, que una persona de l'Estat entra dins de la Junta d'Accionistes de l'ING.
Bueno, això ara depèn, hi ha diferents maneres de comprar, perquè hi ha accions que tenen dret a vot i accions que no. En aquest cas em sembla que no tenen dret a vot, sinó dret a veto. No, ING no tenen, exacte, correcte. No tindran dret a vot, però diguem, en principi, sí, la idea, senyor Marcelí, seria que el govern compra i es converteix en un accionista, com si fos un banc, pogut ser la Mitsubishi o un banc japonès, que va i compra un tros d'ING, i llavors tu ets un soci capitalista important, i per tant, a partir d'aquell moment, tu prens decisions com la resta de gent. Tens dret a tenir uns dividends, tens dret a tenir part dels beneficis, i per tant, si aquest banc ara ressuscita i resulta que comença a guanyar calés, els contribuents holandesos, que figura que són els que han pagat, que són ara els propietaris, la ciutadania holandesa, doncs a partir d'ara cobraran dividends. En cas de beneficis, tinc aquí que l'entitat haurà de pagar un interès anual del 8,5% per la quantitat injectada. Exactament. L'acord en el que han arribat és que tindran dos membres en el Consell d'Administració, però que no podran votar, però sí que podran dir això no, podran dir no podran vetar, si hi ha una decisió arriscada diran no, això poden dir que no, el que no poden és votar que sí, i per altra banda diguem, es comprometen a només cobrar beneficis si el banc guanya diners. Ara, en el moment que guanyi diners, cobraran això, uns beneficis o un interès sobre els 10.000 milions de 8,5%. Per tant, diguem, diguem, en aquests moments és com si el govern, en nom dels contribuents, hagués actuat com un soci capitalista normal i corrent. Ha comprat capital i llavors el banc, amb aquest capital, doncs pot tornar a fer negoci com si fos qualsevol altra empresa. Aquest model seria el que ha aplicat Gordon Brown a la Gran Bretanya? Sí. Però és un model que, perdoni, està llindada la nacionalització de la banca. Sí, no, és nacionalització pura. Nacionalitzat el 10% del banc. Nacionalitzar vol dir propietat pública. Aquest banc ha sigut propietat, ara és un tros propietat pública. La nacionalització seria el 100%. Si el 100% del banc esdevé públic, aleshores es diu nacionalització, però ara és una nacionalització parcial, perquè un tros del banc esdevé de propietat pública. Doncs escolta, jo recordo fa molts anys quan van pujar per primera vegada els socialistes amb Felipe González, que hi havia el gran nerviosisme era que el Partit Socialista nacionalitzaria la banca. I ara ves per on han passat els anys i ara són els bancs o que necessiten ajuda dels diferents governs perquè els nacionalitzin. Sí, bueno, allà en aquella època, saps que a Espanya els governs espanyols han tingut una tendència, jo crec, nefasta a copiar-s'ho tot dels francesos, i les francesades normalment que l'evitar-les, sobretot les econòmiques. Los socialistas, perdone, pero no hemos copiado nada de los franceses. No. I en aquella època, recordeu que el González va entrar l'any 82 i l'any 81 el Mitterrand havia precisament nacionalitzat la banca. Sí, está insinuant. I aleshores el que volia era fer el mateix, perquè quedava molt bé fer com els francesos. Sí. Gràcies a Déu no ho va fer, perquè la banca, l'experiment francès va ser un desastre. Hi ha hagut alguns episodis. L'última vegada que vam parlar del cas suec, que l'any 93 també van nacionalitzar els bancs, exacte. Però, diguem, va ser una nacionalització tipus la que estan fent ara. Com que els bancs estan en crisi, el govern els salva per evitar que la catàstrofe financera es contagi en el reste de l'economia, però un cop s'ha evitat el contagi, es torna a reprivatitzar, perquè els governs no estan capacitats per portar bancs. Els governs, diguem, estan capacitats per governar, per recollir impostos, per posar multes, per regular, però no per portar bancs. I llavors, quan els governs porten bancs, les coses acaben malament. Ja, però senyor Sala Martín, vostè està en contra d'això, perquè representa que ara es carreguen tot el sistema liberal que vostè defensa. Ah, sí, però no havíem preguntat el que opinava, m'has preguntat el que passava. Però vostè està en contra. Li pregunto el que opina vostè. Jo opino que està malament, clar. Evidentment, un banc no pot estar en mans d'un govern perquè els consells d'administració han de prendre decisions, els consells d'administració dels bancs i de totes les empreses han de prendre decisions basant-se en la rendibilitat. La missió de les empreses és treure rendiment dels diners. Doncs s'ha enfonsat el sistema liberal, que vos defensa. No, senyor Marcelí, si vol ara en parlem, però no s'ha enfonsat res. Aquí, però llavors, deixem acabar l'argument. Si el govern entra, aleshores el Consell d'Administració, i per això el que fan és que el govern entra però no pot prendre decisions de Consell d'Administració, perquè aleshores comencen a prendre decisions basat en factors polítics. Donem crèdits a les zones que el partit del govern té més votants. Donem crèdits a la gent que són amics. Donem crèdits, per exemple, una part, vostè que diu que s'enfonsa el sistema liberal, una part del problema
una part del problema als Estats Units és que els dos grans bancs que es dedicaven a donar crèdits hipotecaris, que es deien Freddie Mac i Fannie Mae, que eren de titularitat privada, però estaven esponsoritzats pel govern, és a dir, feien el que els deien el Senat dels Estats Units, de sobte, el Senat, que no tenia criteris de rendibilitat, sinó criteris polítics, va decidir que l'objectiu de Freddie Mac i Fannie Mae seria que tots els americans tinguessin cases, encara que fossin pobres. I aquestes institucions són els que van anar i van donar crèdits a aquestes famílies que no tenien diners, que no tenien ingressos, que no tenien actius, aquestes famílies subprime, i aquí és una mica on va començar la bola de neu. No perquè el sistema fos massa liberal, sinó precisament perquè els bancs estaven no en poder del govern, però sí controlats pel govern a través de Freddie Mac i Fannie Mae. I per tant, diguem, que ara tots els bancs tornin a estar en mans del govern, doncs té aquest perill. Sí que potser salvarà l'economia d'una crisi, sí que potser la crisi seria menys profunda, serà menys profunda si els governs fan això, però el problema de tenir els bancs en mans del sector públic pot estar sembrant les llavors de la propera catàstrofe. Entesos. Però cap on, quan? Cap on anem? No ho sé, no tinc ni idea. Escolta, hi ha una punt aquí d'un oient que trobo molt interessant, de l'Eva. L'Eva diu, si els estats estan injectant diners als bancs i els estats no tenen superàvit, de qui se suposa que reben els préstecs? Dels mateixos bancs a qui els està injectant diners perquè deixin els diners? Bé, els governs tenen un avantatge sobre el sector privat i sobre la resta del món, és que tenen una màquina que els posen uns paperets blancs i li foten així pum, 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 i per l'altra banda de la màquina surten bitllets de 500 euros. Així de fàcil. Així de fàcil. I el que estan fent ara mateix els governs és imprimir diners com a bojos. Estan fent anar la màquina de fer bitllets, cosa que tindrà conseqüències negatives en el futur, perquè tots sabem que quan el govern fa imprimir bitllets, el que fa és crear inflació. És a dir, que la solució del problema d'ara ens està creant el problema d'aquí 6 mesos, quan comencin a pujar els preus, però bàsicament les injeccions aquestes de liquiditat les fan a base de una part en base d'imprimir diners. Una altra part sí que la fan a base de demanar prestat. Moltes institucions financeres no deixen diners en el sector privat perquè tenen por de que facin fallida. Normalment pensen que els governs no faran fallida, tot i que a vegades també s'equivoquen. El govern d'Argentina va fer fallida l'any 2000, el govern d'Islàndia ha fet fallida fa un parell de setmanes, però en principi, com que els governs tenen capacitat de posar impostos, doncs la probabilitat de fer fallida és més baixa, i per tant molta gent que té diners i que no els presten al sector privat, sí que els presten al sector públic, que després els hi deixen al sector privat. Per què? Perquè el sector públic té unes garanties en aquests moments més elevades. I la pregunta és, qui té diners en aquest moment en el món per prestar als governs? Ara, qui? Doncs hi ha uns grups de gent que tenen molts diners. Uns són els xinesos. Dos, els productors de petroli. Clar, aquest sempre. Això que els està baixant el petroli, I això que els està baixant. Però tenen aquests senyors, durant aquestes últimes èpoques, el que han fet, diguem, a diferència del que van fer l'any 73, que quan va pujar el preu del petroli van fer una gran festa i s'ho van fumar tot, ara el que han fet és, han agafat aquests calés i els han posat en uns fons d'inversió. O sigui, ara els xinesos, si volguessin, ho podrien comprar tot. Perquè com que tot està a preu de ganga, poden comprar bancs, poden comprar accions, poden entrar on vulguin, els xinesos o els russos també. Sí, clar, els russos són un dels grans productors de petroli. De fet, els que sembla que salvaran el govern d'Islàndia seran els russos. I, per tant, tota aquesta gent que ara mateix no s'atreveixen a prestar en el sector privat, sí que presten en el govern, i el govern s'endeuta, i d'aquí uns anys haurem de pagar impostos per tornar als calés. Mare de Déu. O sigui, al final, com sempre, ho pagarem nosaltres, no? Era ciutadà, Més impostos encara? Perquè, escolti'm, ja anem amb l'aigua al coll, impostos, eh? Vull dir que comencin a fluixar una miqueta, tot i que també es podria retallar per l'administració, que... està massa inflada l'administració. Exactament, hi haurà dues solucions. Una, pujar impostos, dos, baixar la despesa en el futur. Això estaria bé, que comencin a baixar la despesa de l'administració en general. Professor, moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu-siau, bona tarda.